Al Pallars no ens podem imaginar l'estiu sense l'esbarjo que ens proporciona l'embassament de Sant Antoni. Qui no ha gaudit d'una plàcida tarda de caiac o d'una nit d'estiu amenitzada per un concert? Però poques persones es paren a pensar quin és l'origen d'aquesta gran reserva d'aigua. Avui us proposem continuar el nostre itinerari resseguint-lo aigües avall. Des de la Pobla de Segur podeu prendre el sender que voreja l'embassament pel seu marge dret, recreant-vos en les vistes i el bosc de ribera i aprofundint en el patrimoni històric que ofereixen els espais itineraris senyalitzats. Un cop a Salàs, disposeu d'una magnífica àrea de bany i serveis al piolet. Aprofiteu l'ocasió per observar el popular Pont dels Palillos, que va ser construït per la canadenca un cop va quedar sota les aigües l'antiga carretera cap a la Pobla. Ens trobem a la presa de Sant Antoni, just a l'indret on s'aixecava la cimentera que va nodrir de formigó la construcció d'aquesta imponent paret. L'any 1915, la presa era la més alta d'Europa i la setena més alta del món. L'embassament, el primer a l'estat construït amb finalitats industrials, no va negar cap poble, però sota les seves aigües podem trobar encara la capella romànica de Sant Antoni, just a l'estret de Sosterris. Talarn va ser un dels pobles més afectats per l'allau de treballadors que va arribar amb la canadenca. Bona part d'ells es van instal·lar al campament que la companyia va aixecar al peu de l'obra. Si sou dels que us agrada trepitjar el territori, us recomanem la passejada que es pot fer des del poble fins als peus de la presa. Us esperem amb la propera etapa del nostre recorregut, que dedicarem a la central de Talarn i al patrimoni que l'envolta.